Un cop tenim els formularis emplenats correctament, només ens queda enviar-los a través del portal de tràmits. Des de la pàgina principal de cada tràmit, aneu a l'opció Què necessiteu fer i premeu el botó Comença. Des d'aquesta pàgina heu d'anar al desplegable per internet i clicar el botó Ves-hi. En aquesta pàgina trobareu una explicació detallada de com fer el tràmit. Els passos 1 i 2 els hem fet prèviament, ara només queda seguir el pas 3. A continuació, heu de clicar el botó Tria un fitxer i adjuntar el formulari de sol·licitud o aportació de documentació electrònica que heu omplert prèviament. Recordeu que tota la documentació que heu annexat es troba inclosa en el formulari. Finalment, cal que cliqueu el botó Envia. Cal esperar que el sistema carregui la documentació i ho registri electrònicament. Quan la vostra sol·licitud quedi registrada electrònicament, es mostrarà una nova pàgina amb les dades del tràmit i el document d'acusament de rebuda.